des que estic així a casa tancada, estic més avorrida que una col. I és que si sabereu com d'avorrit és el meu carrer, voleu que vos ho ensenye? Ja veureu com és de veres. Mireu, ningú ha penjat cap cartell. Ni per ací, ni per allà. Haveu vist? Si és que el meu carrer és molt avorrit. A més, hi ha gent que encara no té clar que per acabar amb el virus, l'única cosa que podem fer tots i totes és quedar-nos a casa. I parlant amb uns amics m'han dit que per què no feia un cartell ben bonic per penjar al meu balcó i així contar-li a tot el món que tot anirà bé. Jo ja estic decidida. I tu? Primer pas, generem una idea per al nostre cartell. Segon pas, agarrem tot el material necessari. Tercer pas, ens posem mans a l'obra. Quart pas, el quart pas millor vos el dic quan tinga la meua obra d'art finalitzada, d'acord? Ja ho tenim tot preparat, només ens queda començar. Bé, jo ja m'he posat el davantall, així que només em falta preparar la taula i posar un mantell per a no tacar res. Vosaltres a casa també heu de cobrir la taula d'alguna manera, amb paper de periòdic, pot ser en un mantell de tela, amb alguna cosa per a no tacar, val? Prepareu-ho. Cartolina, paper de colors, tisores i pegament, plastidecors i ceres, tèmperes, llapissera i goma d'esborrar, rotoladors i pinzells d'artista i el model per al meu cartell. Comencem la decoració del nostre cartell. Què dibuixem? Dibuixem l'arc de Sant Martí. L'arc de Sant Martí, com sabeu, té 7 colors. Si no sabeu quins colors són, podeu buscar en internet, que segur que trobeu tota la informació. De tota manera, els colors són, començant per dalt, roig, taronja, groc, verd, cian, blau i violeta. Un truc per poder fer l'arc de Sant Martí i que ens sisga ben redonet és el següent. Poseu el colze damunt de la cartolina o de la superfície en la que aneu a dibuixar i comenceu per ací. Ja tenim totes les ratlletes de l'arc de Sant Martí i ara, amb les tèmperes, les pintarem dels colors de l'arc de Sant Martí. Trieu un pincell que siga planet perquè serà més fàcil de pintar i si és ample millor perquè acabarem abans, però heu de pintar amb molt de compte per no tacar res fora de les dues ratlletes, I molt atents a seguir l'ordre dels colors de l'arc de Sant Martí. Comencem banyant el pincell. Recordeu escórrer bé la goteta del pincell per a no tacar res, I ara agarrem el color roig. El color roig és el color de la part de dalt. Ja tenim el primer color acabadet de pintar. Rentem bé el pinzell per a no barrejar els colors, Rentem-lo bé, mireu. Val, escorrem la goteta d'aigua que queda. Continuem amb el color taronja i tornem a repetir la mateixa operació exactament. Me seguiu? Ja tenim el verd també. Mireu, ha quedat prou bé, però clar, jo ara tinc un dubte. Necessite cian, que el cian és un color blau claret, però jo no tinc blau claret. I ara què faig? Doncs no passa res, vaig agarrar el meu plateret per a fer barreja de colors i primer vaig agarrar el color blau oscur que tinc, que és el que tinc. Ja sabeu que mesclant un color amb blanc podem acabar tenint un altre color més claret. Agarré prou quantitat de color blau oscur perquè hem de pintar molt de tros. Val, ja tenim el blau, ara vaig agarrar el blanc, que està... Jo el tinc en este potet, vosaltres igual ho teniu d'una altra manera o igual sí que teniu color blau claret. Però si necessiteu fer un color més claret sempre es fa així. Poseu un poquet de blanc i al blanc li afegim una miqueta de blau. Una miqueta només, perquè si no el farem massa oscur.
Ja tenim l'arc de Sant Martí acabat i ara jo vull fer uns núvols, un núvol per a cada banda. Podeu fer-ho amb molts tipus de material, podeu fer-ho amb paper arrugat, podeu fer-ho amb cotton pen. Jo, com tinc així un paquetet de goma eva, doncs vaig agarrar 2 laminetes menudes que hi ha de goma eva i de cadascuna d'elles vaig a fer un núvol, un per a cada banda del meu arc de Sant Martí. Ja tinc els núvols i ara vaig a pegar-los al meu cartell. I si no en teniu, podeu fabricar-lo amb aigua i farina. També, si no podeu fabricar-lo, doncs sempre podeu posar unes grapes. Ara falta el missatge que volem que els nostres veïns puguen veure des de les finestres i balcons de tot el nostre carrer. Mireu, jo vaig a posar este missatge, perquè jo em quede a casa i vosaltres, espere que també mireu que bonic. Este cartell, este dibuix, podeu decorar-lo com vosaltres vulgueu. Jo no ho tinc massa clar, així que vaig a provar a veure què tal amb les ceres. Abans de pegar la meva casa i el meu missatge al cartell, he decidit decorar una miqueta l'espai que quedava a baix de l'arc de Sant Martí i com que jo visc a un poble on està molt prop la muntanya, he posat unes muntanyes perquè des de la meva casa no les puc veure. Així, els meus veïns i jo podem recordar-les sense eixir de casa. Com vos he dit, no tenia massa clar amb quins tipus de colors volia pintar la meva casa, així que com no visc sola al carrer, he decidit pintar la meva casa i la casa dels meus veïns, així estem tots. Què vos sembla? I ara, amb un rotolador gruixut de color negre, vaig a repassar cadascuna de les ratlletes que he fet per separar els colors perquè així es veja més l'arc de Sant Martí, cadascun dels colors. I a més dibuixaré el carrer. Bé, este és el resultat del meu cartell. Com heu vist, l'he fet amb el material que tinc a casa perquè no podem eixir al carrer. Ja sabeu que hem d'estar a casa estos dies, així que este és el resultat que jo he pogut aconseguir. Fins i tot podríeu vosaltres dibuixar la casa i escriure amb les vostres lletres el missatge "Jo em quede a casa, arrels de vida, llavors de futur". Eixe és el missatge que llança Escola Valenciana per a que ens quedem a casa. Vaig a penjar-lo al balcó a veure què diuen els veïns. I fins ací l'activitat matinera d'avui. Ei, i recorda una cosa, queda't a casa. Fins un altre dia.